Bon dia, nois. Avui se fa estrany, no fer un directe. Us trobo fins i tot a faltar. Bueno, ho hem fet tot pensant en que no tinguéssiu masses hores de feina seguides, d'acord? Per això no hem volgut fer aquest directe avui. Però sí que volia dir-vos, respondre unes preguntes que m'estic trobant que m'esteu fent. No hi ha feina ni organització per Setmana Santa. La Setmana Santa és Setmana Santa, però sí que és important que tingueu en compte que és un bon moment per repassar una mica o llegir, però per repassar una mica els conceptes treballats aquests dies. Vale? Igualment, per exemple, avui de català hem fet el complement indirecte. Els exercicis ens ajuden a entendre el concepte, però el millor de tot és que sigui una cosa, o sigui, que treballeu l'anàlisi d'oracions, l'anàlisi sintàctic, vale? Perquè és la manera de localitzar el verb, de localitzar el nom, de saber què són els nuclis, què pot ser atribut, què pot ser complement directe, què pot ser complement indirecte. Llavors, jo sí que us posaré unes frases per si les voleu practicar en aquesta Setmana Santa, la qual cosa vol dir que no està... sí que estarà, per què no? Que penjaré el solucionari després de Setmana Santa per si volguéssiu mirar-ho, d'acord? Llavors res, només desitjar-vos una molt bona Setmana Santa, una feliç Pasqua, que al final és l'objectiu d'aquests dies i el que dona sentit a la nostra fe. I res, que vagi molt bé aquests dies, que descanseu i sobretot, que estigueu en família, que no queda un altre tampoc. O sigui que això ens ajudarà i ens ensenyarà a estar en qualitat, com toca amb la família, perquè si hi ha una cosa que ens estan ensenyant aquests dies és això, que la convivència és molt important. Adeu, nois!